El primer que hem fet avui és recordar Jordi Soler Tura, recordar la seva trajectòria i d'alguna manera renovar el compromís que compartíem de defensa d'una societat democràtica, d'un catalanisme integrador, d'un federalisme plural, de defensa de la Constitució, de defensa de l'Estatut que va votar la gent. Treballarem perquè el seu llegat segueixi il·luminant la feina dels socialistes i de tots aquells que vulguin seguir aquest camí, perquè Jordi Soler no només és patrimoni dels socialistes ni tan sols de les esquerres, sinó que ha esdevingut, com ho han demostrat aquests dies, un veritable patrimoni de Catalunya. En segon lloc, dir-los que hem fet una valoració de la celebració precisament ahir del Dia de la Constitució i de la presència del president de la Generalitat a Madrid. Dir-los que ens ha sobtat molt que el Partit Popular, que s'omple permanentment la boca de Constitució, de constitucionalisme, doncs ahir estigués absent, almenys pel que fa a la presència dels presidents de comunitats autònomes que són militants d'aquest partit. Nosaltres entenem les dificultats que té trobar una frase, un titular cada setmana, però amb un tema tan seriós com la defensa de l'Estatut i l'espera de la sentència del Tribunal Constitucional, recomanen a tothom un cert esforç de contenció i, si m'apuren, de coherència. En aquests moments nosaltres el que hem de fer és defensar la plena constitucionalitat de l'Estatut i confiar que la sentència així ho apreciarà. El senyor Mas, jo crec que està en una certa contradicció. També diu, no, jo no celebro el Dia de la Constitució. Vull dir, es pot defensar la plena constitucionalitat de l'Estatut i no defensar o no celebrar el Dia de la Constitució? És una mica raro. Jo crec que el senyor Mas pot acabar xarrancat entre la defensa de la Constitució i la defensa de les consultes independentistes. Pot fer-se molt de mal. No es poden competir, no es poden fer compatibles dues vies tan diferents. I per tant era important aquest any precisament marcar que la nostra defensa de l'Estatut s'emmarca en la Constitució de l'any 78, en l'esperit de consens que va presidir la seva elaboració i en l'immens suport social també a Catalunya que va recollir.